Per primera vegada, Olot va acollir el Fem Dissabte, un projecte organitzat per l'associació Hàbitats que pretén ser un acte cívic i reivindicatiu per mantenir el riu, els torrents i barrieres netes. Ferralla, llaunes, cartró, plàstic i fins i tot bicicletes i un carro de la compra són objectes que els 30 voluntaris van trobar vora el riu Fluvià. Però, a més de la neteja, el projecte el que fomenta és l'apropament de les persones al riu, el que els permet conèixer l'estat ecològic i què poden fer per millorar-lo. Clar, nosaltres creiem que actes com aquests no els hauria de recaure a la ciutadania, el fet en si de la neteja, però el que és el Fem Dissabte és un acte de conscienciació, de que la gent s'apropi al riu i se n'adoni del seu estat, no? Que aquest acte no hagi de recaure a la ciutadania, però que sí que la ciutadania sigui conscient de com està per poder fer les reclamacions que calguin a l'administració, en aquest cas. Un grup de 30 joves escoltes de Vic van ser sorpresos per la iniciativa a la que van participar col·laborant amb les tasques de recollida de brossa a la llera del riu.